No, vaig tenir la sort de... Ell em va donar l'oportunitat de poder jugar amb el Barça, amb el primer equip, després de... i en tots aquests anys que vam estar junts, aprendre molt. Abans dels partits, durant, els entrenaments, la forma de viure la feina, la professió, l'exigència. No és gens fàcil treballar amb persones tan, tan genis com ella, però va amb el PAC. No podem pretendre... El que no podem pretendre és que sigui excepcional en canviar coses, en ser contracultural en moltes coses, i després no sigui el que és ell. Per tant, de tot anava amb el PAC i va ser una joia, va ser molt divertit poder-lo conèixer, ser entrenat per ell i després ser una persona que en tots els altres àmbits professionals i de la vida també va ser com un pare, em va ajudar molt i molt, en moltíssimes, moltíssimes coses. No, lo que dice no se olvida. Es que tuvimos la suerte de estar con él, pues no creo que se olvide. Pero ahí queda, lo que hizo ahí queda. Los que tuvimos la suerte de poder estar con él, pues agradecerle a todo lo que pudimos vivir, nos enseñó y ahí queda. Eso no.